Bona nit, Tiana. Som a punt d'arrencar una festa major renovada amb els gegants, els capgrossos, la draga, els grallers i la banda bòlit. A punt pel toc d'inici. En uns minuts coneixerem quin és també el primer capgros de l'any. Un agraïment a la Comissió de Festes i a tothom que ha treballat per fer-la popular, genuïna, intergeneracional i segura. Una festa major que volem que sigui alegre i inclusiva, com les dones del cartell de la Natàlia Blasco i el Ferran Gos. Us presento la pregonera de la festa major d'enguany, la Teresa París, mestra d'Educació Infantil des de l'any 1983. La Teresa, molt i molt estimada, la mateixa estima que ha tingut ella per l'educació, per la mainada i l'educació i per la mainada del nostre poble. En 40 anys, 3.000 nens i nenes han après, han compartit i han crescut al seu costat, a l'Escola Bressol. Endavant, Teresa, i bona festa major. Sí? Em sentiu? Bueno, primerament, bona nit a tothom i dius-a, començo ara el pregó, que jo mai m'hagués imaginat poder fer un pregó al meu estimat poble de Tiana. Estic emocionada i agraïda amb aquest reconeixement. Com tots sabeu, la meva feina és l'educació. No sóc ni política ni em dedico tampoc a l'espectacle. Per això, les meves paraules, el meu pregó, parla de les meves vivències en aquest poble que tant estimo i de la meva feina que vaig començar a fer des dels 18 anys fins ara. Des de petita, els dies que marcaven dates importants per mi eren els Reis, l'arribada del circ, aquí a Tiana arribava el circ, la foguera de Sant Joan i la festa major. Amb la festa major he vist com Tiana s'anava fent gran. De molt petita, la senyal que s'acostava a la festa major era el muntatge d'un gran envelat que es feia al parc de camp del Futbol Vell, tots anomenat, que sabem que es diu els Teletubbies, i d'aquesta manera us ubicareu. I també amb la posada en marxa de la xurreria de Tiana, que es posava entre el sindicat i la botiga que tenim de regals. Les atraccions, com el carrusel, les cadenes, la tòmbola, entre d'altres, es col·locaven en aquesta mateixa plaça on estem ara, i tot això per mi era molt emocionant. Tot anant evolucionant i canviant. He vist créixer el poble i moltes persones que han format part de la meva vida personal i professional. Us veig i ho reconeixo. Us he tingut a molts de vosaltres des de petits i també us he canviat els bolquers. Tal i com diu l'Isaac, Tiana sempre ha estat un poble educador. Primer amb l'Escola Lola Anglada, l'Escola Tiziana, l'Escola de Música i Dansa, el nou institut, l'Escola Timó, l'Escola Bressol, el més petit de tots, i com no em puc deixar, l'Escola Bressol al Cangur. Ha estat i soc una apassionada en tot el que em proposo fer. Els pares, de petita, em van apuntar als escoltes, on vaig començar la meva relació amb la canalla. De més gran em vaig relacionar amb companys d'idees o ideologies una mica, diguem-ne, revolucionàries per aquella època. I sobretot per aquells temps que vivíem. Aquestes vivències van fer que em proposés fer tot allò que m'agradava i lluitar per tot el que creia. Al setembre de l'any 83 vaig engegar el projecte de l'Escola Bressol al Cangur, al mateix temps que es donava pas a la festa major. Vaig tenir els meus fills, la Mireia i l'Eloi. Quina alegria poder compartir amb ells tot allò que de petita per mi era tan emocionant. Les atraccions ja no s'ubicaven aquí en aquesta plaça, sinó que s'ubicaven al camp de futbol per tenir molt més espai. En aquella època, l'atracció principal per la joventut eren els autoxocs
i era el punt de trobada de molts d'ells. També les curses de cotxes d'autocreació, els cotxes d'Andròmines, que feien unes carreres des de dalt de Can Gaietà fins a la Riera de Tiana. Com dic, tots són records de joventut. Al setembre de l'any 2007, també coincidint amb l'inici de la Festa Major, vaig formar part del projecte per iniciar a l'Escola Bressol, el més petit de tots. A Tiana tenim la gran sort de ser un poble referent en cultura. Viu gent de la faràndula, de la música, pintors, persones que es dediquen a les arts plàstiques i moltes més que es dediquen a l'educació, i tinc molta sort de conèixer-los. No vull oblidar-me de l'artista Lola Anglada, i des d'aquí demano a les autoritats que facin el possible per fer realitat el Museu Lola Anglada. Penso que volem un Museu Lola Anglada aquí a Tiana. La Lola va ser un exemple de superació i de llibertat perquè va lluitar per tot allò que creia i es va envoltar de persones que van enriquir-la personal i professionalment. Tornem a la Festa Major d'ara, el 2022. Hi ha d'haver diferents espais per gaudir-la, la plaça de la Vila, el parc de Can Mascaró, el parc del Futbol Vell i, sobretot, segurament que n'hi ha molt d'altres que em deixo de dir. A Tiana s'han de fer coses innovadores, deixant pas a la joventut. Els hem d'animar a dir-hi la seva, però escoltant sempre, sempre, a les persones més adultes que fins a aquests moments han organitzat una festa major divertida i envoltada de diferents propostes. El jovent és i serà el que farà que hi hagi una continuïtat com a poble viu i educador. Un exemple a potenciar és el Consell dels Infants i també l'agrupament Escolta Roger de Flor. Altres entitats, com la Societat Coral Tianenca, que va ser la primera en fer caramelles i cantar en diferents esdeveniments del poble, el grup d'astronomia de Tiana, el club de patinatge i tantes altres entitats que ajuden a fer poble i a fer cultura. Com a pregonera, tinc el privilegi i la gran oportunitat de fer una reflexió amb una frase que fa molt temps que m'acompanya. Diu així: la bona i excel·lent educació no ha de ser un privilegi per uns pocs, sinó que ha de ser un dret que han de tenir tots els infants i totes les persones. Soc mestra i educadora del cicle 03. Ho dic amb molt d'orgull. Com a persona estic lluitant per posar en valor aquesta etapa poc reconeguda pels estaments socials i polítics. Des d'aquí faig una crida a tothom per valorar a les persones que s'han dedicat i es dediquen a l'ensenyament i sobretot al 03. A Tiana es gaudeix i s'impulsa molt l'educació. Demano al municipi que ens escolti amb totes les propostes o iniciatives que es portin a terme, tant a nivell cultural com social. Tiana ha de ser un poble viu, sí senyor. Animo a tothom a que això no es perdi. Gaudim d'aquest entorn tan privilegiat i de la seva gent i sobretot gaudim d'aquesta festa major. Moltes gràcies a tothom. Visca Tiana i visca la festa major!